i el que estan a punt de fer-ho han valorat així el nou tram. Cuando vengo a un fin de semana... Són les úniques coses destacables de l'acabat d'inaugurar tram de Contreras. Tot i la normalitat en esta operació eixida, la Guàrdia Civil de Trànsit ha mantingut els controls a la zona. Seguim a aquest escenari. La complexitat tècnica de l'autovia València-Madrid per damunt de l'embassament de Contreras és un cas únic en tot el seu traçat. En 9 quilòmetres i mig s'han hagut de construir un túnel i 3 viaductes. Un tram absolutament singular que ha necessitat un esforç humà i tecnològic extraordinari. Les xifres d'esta obra parlen per elles mateixes de la grandiositat de l'últim tram de l'autovia que ens uneix ja amb Madrid. No arriben a ser 10 quilòmetres d'autovia, però el seu traçat per damunt de l'embassament de Contreras reuneix unes complexitats tècniques úniques al llarg de l'A3. La construcció ha necessitat tot un exèrcit d'operaris i milers de màquines per a ser realitat en un temps rècord. Nosotros empezamos en diciembre realmente a ejecutar estos 9 kilómetros y medio y para el 30 de noviembre pues ha habido que utilizar unos medios muchísimo mayores que para poder hacer cualquier otro tipo de obra. Aquí se ha estado trabajando en 3 turnos de día y de noche, ha habido 950 personas en la obra, físicamente en la obra. Solament el viaducte sobre l'embassament conté 7.000 tones d'acer, tantes com pesa la Torre Eiffel. El ferm d'este tram conté una autèntica muntanya de conglomerat, 455.000 tones. L'adaptació del terreny ha comportat desmuntar quasi 7 milions de metres cúbics de terra. Un dels terraplens és com 2 vegades el Micalet. Amb 110 metres d'alçària és un dels majors del món. 200 màquines pesants, centenars de camions i generadors i 77 grues han alçat una obra de referència en l'enginyeria actual. I parlem de la neu que continua causant problemes a l'interior de Castelló, on 9 carreteres secundàries estan tallades i 8 necessiten cadenes per a transitar. A més, 3 pobles